Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut o bé les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-vos. I en aquest podcast us parlarem d'Alzheimer i també de biomarcadors, perquè la unitat de malaltia de l'Alzheimer de la xarxa Santa Tecla fa el seguiment de més de 1.000 pacients amb deteriorament cognitiu. En els darrers 3 anys s'han estudiat 1.500 pacients nous amb sospita de deteriorament cognitiu i d'aquests 225 s'han estudiat fent ús de biomarcadors, una tècnica pionera al territori. Per parlar de tot això tenim avui amb nosaltres el doctor Alfons Moral i el doctor Miquel Vicente, especialistes tots dos en neurologia, exercint a l'Hospital del Vendrell i a l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, i en el cas del doctor Moral també és el cap del Servei de Neurologia de la xarxa de Santa Tecla. Benvinguts. Gràcies. Gràcies. Doncs comencem, i per contextualitzar, la unitat de la malaltia d'Alzheimer fa 3 anys que funciona, que la va posar en marxa la xarxa Santa Tecla. Com funciona? Explica-nos una miqueta, posa-nos en context. El primer que es va crear la xarxa Tecla va ser un circuit d'atenció als pacients amb deteriorament cognitiu, amb sospita de deteriorament cognitiu, per identificar precoçment aquests pacients ja des de l'atenció primària, i participa de forma directa el metge de família, infermeria d'atenció primària també i treball social. Uh-huh. Es fa una selecció prèvia dels pacients en sospita de deteriorament cognitiu. O sigui, deteriorament cognitiu és una pèrdua de facultats cognitives, intel·lectuals, d'una persona que prèviament les havia tingut normals, per definir d'una forma molt, molt simple el tema. Doncs per identificar aquests pacients, contenen tota la xarxa d'atenció primària, que fan una primera valoració, un primer cribatge, i si consideren que el malalt hi ha una sospita de que puguin tenir deteriorament cognitiu, ens l'envien a la unitat, a la nostra unitat. Després ja està valorada per l'equip, que estem neuròlegs, neuropsicòlegs, és una unitat transversal amb consultes tant a l'Hospital del Vendrell com a Llevant, com a l'Hospital de Santa Tecla, i que tenim amb aquests pacients, i entre altres eines, en els casos que considerem indicats, fem l'estudi amb biomarcadors. Això ho parlarem més endavant. Doctor Vicente, ho dèiem, durant tots aquests 3 anys de vida de la unitat que explicava ara el doctor Moral, s'han arribat a valorar 1.500 pacients nous de l'àrea del Baix Penedès i també del Tarragonès que venien derivats de l'atenció primària. Quines dades n'heu pogut extreure? Bueno, como bien dice, de estos 1.500 pacientes hemos visto que aproximadamente un tercio de ellos no presentan un deterioro cognitivo, un tercio presentan lo que llamamos un deterioro cognitivo leve. Estos son pacientes que sí que presentan, ¿no?, problemas de memoria evidenciados en las pruebas que realizamos y que están expuestos en un futuro o no a padecer una demencia. Y el tercio restante ya presentan una demencia establecida. La más frecuente que hemos visto en estos 1.500 pacientes, en torno a un 80%, de estos pacientes se confirmó la demencia por Alzheimer. Aquesta unitat, com dèiem, ha diagnosticat fins a 225 casos a partir de biomarcadors. La pregunta és evident, com funcionen aquests biomarcadors? La tècnica de diagnòstica en aquests moments implica fer una punció lumbar en els pacients i una anàlisi del líquid cefalorraquidi, del líquid que envolta tot el sistema nerviós central. La punció lumbar és una tècnica semblant a l'anestèsia epidural, per dir-ho d'una forma accessible, no? Que s'utilitza, doncs, de forma coneguda durant els parts. La fem habitualment amb anestèsia local
i habitualment també sense complicacions. Val a dir que dels 225 que havíem fet en el moment que vam donar les dades, que no hem tingut cap complicació en cap dels 225 casos, i que els pacients, això es fa a hospital de dia, en una hora està feta la tècnica i l'estona de repòs posterior, i l'endemà el pacient pot fer la seva vida normal, amb tota normalitat. En aquests moments hi ha estudis a tot el món amb biomarcadors que no són en líquid cefalorraquidi, sinó que són plasmàtics, amb sang, i tot fa preveure que d'aquí uns anys probablement podrem fer els mateixos estudis amb una analítica menys invasiu, no? De sang, sense haver de passar per la punció lumbar. Però avui per avui l'única forma que tenim a l'abast és de fer la prova de la punció lumbar. Fent aquesta prova de la punció lumbar, aquests 225 pacients que comentàveu, quina mena de biomarcadors són els que us proporcionen aquesta informació necessària? Pel diagnòstic de malaltia d'Alzheimer analitzem dues proteïnes que es dipositen de forma anòmala a la malaltia d'Alzheimer. Fa molts anys que coneixem que la malaltia d'Alzheimer, la proteïna beta-amiloide i la proteïna tau, d'alguna manera són els responsables de l'aparició de la malaltia i de la simptomatologia, i determinant aquestes dues proteïnes, bàsicament podem fer un diagnòstic objectiu de la malaltia. Doctor Vicente, sabiendo cuáles son estas dos proteínas, ¿cómo funciona en la detección y en el diagnóstico posterior del Alzheimer? Como bien ha comentado el doctor Moral, dentro de estas proteínas, es ya por clasificaciones internacionales, nos basamos en un sistema que es el sistema ATN, en el cual medimos tanto la proteína amiloide, la tau total y la fosfotau. Según esto, pues el sistema es el ATN, y si tenemos esta determinación, un A positivo y un AT positivo dentro del ATN, ya podemos clasificar que el deterioro cognitivo o la demencia ya sería, cumpliría un criterio fisiopatológico compatible con un proceso neurodegenerativo tipo Alzheimer, y estaríamos ante una demencia o un deterioro cognitivo por un proceso, por una enfermedad de Alzheimer. En este caso, además, con este sistema, al determinar la proteína, a ver si lo digo bien, alfa-sinucleína, sirve para poder diagnosticar otra enfermedad, ¿no? Exacto, perfecto, lo has dicho perfecto. Sí, hay otros tipos de demencias, ¿no? No solo la enfermedad de Alzheimer, y está también, pues, ahora también hace un par de meses que la podemos detectar en nuestro centro, ¿vale? Ya tenemos también alguna determinación, y nos serviría para otro tipo de demencia, entre ellas la demencia por cuerpos de Lewy, que es, de hecho, la segunda demencia neurodegenerativa más frecuente. Es otro tipo de enfermedad neurodegenerativa, que en este caso no es una patología, una taupatía, ni se basa tampoco en una degeneración por patología amiloidea, sino que es lo que llamamos dentro del espectro, ¿no?, de las alfa-sinucleinopatías. Doctor Moral, ho dèiem al principi que era una tècnica que potser era, ja no és pionera, perquè ja s'havia practicat abans, però sí que el territori comenceu vosaltres de primera mà a treballar fent servir els biomarcadors, oi? Sí, de fet s'estava fent de forma puntual, en casos molt seleccionats, i nosaltres vam tenir la sort, doncs, de muntar una unitat per l'estudi de demències i de malaltia d'Alzheimer partint de zero, i el començar a fer els protocols partint de zero, vam adoptar, doncs, les guies nacionals i internacionals del moment, que aconsellaven
doncs, l'estudi de biomarcadors pel diagnòstic. Per això ja fa 3 anys que ho estem fent de forma sistemàtica en els pacients indicats, que no és amb tots els pacients. Evidentment, amb pacients amb malaltia evolucionada, molt grans, de que no en poden tenir cap benefici, no ho fem, però amb malalts de menys de 75 anys que tenen deteriorament cognitiu lleu o sospita de malaltia d'Alzheimer, o fins i tot si són més grans i hi ha dubtes en el diagnòstic de que siguin realment una malaltia d'Alzheimer, sí que ho estem fent ja sistemàticament. Creiem que és molt important tenir un diagnòstic amb biomarcadors, perquè en molt breu tindrem nous tractaments per la malaltia d'Alzheimer que ens arriben amb unes expectatives d'una eficàcia molt superior als tractaments que tenim fins ara, i haurem de tenir els malalts diagnosticats correctament, i la forma de tenir-ho és amb una evidència biològica, doncs, de que hi ha una patologia amiloide i patologia tau. Avui per avui la forma de fer-ho és amb biomarcadors, perquè altres tècniques que podrien ser de medicina nuclear o no es fan o són molt costoses per arribar a la mateixa conclusió. Potser ara obro una pregunta que serà complicada de contestar, però arribar a tenir un, no direm un antídot, però sí una possible solució al tractament de la malaltia de l'Alzheimer, quan calculeu que podria ser factible això? Bé, Vostè deia que era una pregunta complicada. No, evidentment no hi ha resposta. No hi ha resposta. Hi ha hagut avenços molt importants durant aquests últims anys. Ara tenim els primers tractaments amb anticossos monoclonals, que precisament el que faran serà disminuir aquest dipòsit d'amiloide i disminuir també els dipòsits de proteïna tau. Els primers monoclonals contra l'amiloide probablement en un any els tindrem a disposició. Veurem quin grau d'aplicació podem fer-ne, perquè són fàrmacs molt cars, se'n van, doncs, entre els 25 i 30.000 euros l'any per pacient de forma indefinida. Això és el preu del fàrmac, però per implicaria una administració en hospital de dia, un matí al mes, ressonàncies magnètiques periòdiques de control per evitar les complicacions. O sigui que els malalts hauran de ser probablement molt seleccionats, també perquè en determinats pacients no només no milloren a la malaltia, sinó que poden provocar unes complicacions inflamatòries i hemorràgiques del cervell. Per tant, tornem a la pregunta que has fet. És molt important tenir els malalts amb un diagnòstic correcte per tenir a punt els millors tractaments possibles, i si aviat en tindrem alguna disponibilitat, que probablement de tot el gruix dels pacients d'Alzheimer el podem aplicar en fases inicials amb malalts seleccionats, i es calcula si la població és semblant a la que tenen als Estats Units, allà on ha estat ja aprovat, que es podria aplicar, doncs, entre un 15 i un 20% de les persones diagnosticades. No és mala xifra. Anem acabant, però abans volia preguntar-li al doctor Vicente, que parlàvem que aquesta unitat que feia el seguiment a més de 1.000 pacients, aquest seguiment en què consisteix? Hacemos un seguimiento clínico, tanto con los compañeros de atención primaria como nosotros en la unidad, y luego también con las compañeras de neuropsicología. El seguimiento es clínico, pues basado un poco en el tratamiento, ver si puede aparecer también complicaciones conductuales, ¿no? Que a veces, sobre todo con la evolución de estos pacientes, pues también aparecen conductuales, síntomas ansiosos, depresivos, que es también por eso muy importante, ¿no? La labor aquí que tienen los médicos de familia, también, como el compañero ha dicho, pues enfermería. Tenemos la disposición de las interconsultas telemáticas, ¿no? Que ante cualquier problema que pueda surgir, también el médico de familia, ¿no? Que nos pueda consultar y que le podamos también, pues, prestar este servicio. Y luego también neuropsicología también presta una herramienta
que es un programa de intervención cognitiva que lo realiza la Goodman, que es para, pues eso, de estimulación cognitiva en aquellos pacientes con unas demencias en estadios, digamos, más iniciales, pues también para servir un poquito, que se hace vía online, para servir un poquito, pues, para mejoría, ¿no?, de funciones, digamos, instrumentales, de actividades básicas, etcétera, etcétera, para que se mantengan un poco activos a lo largo de sobre todo en los primeros estadios iniciales. Hem parlat de tractament, hem parlat del futur d'aquesta malaltia, però abans d'acabar no podríem oblidar-nos de l'equip humà, no? En aquest sentit, quin equip humà fa possible la unitat de malaltia de l'Alzheimer, de la xarxa? Jo torno a l'inici de la xerrada. Com saps, la xarxa Tecla atén el ciutadà, atén els pacients des de que neixen fins que es moren, amb tot el seu ventall. Amb el que és l'assistència a les demències, la xarxa Tecla els atenem des de la primària fins a l'atenció més especialitzada que donem des de la unitat d'Alzheimer. Els companys de tots els equips d'atenció primària que depenen de la xarxa, com he dit al principi, els metges de família, el personal d'infermeria, treball social, que són clau, són importantíssims, no només amb la selecció, el cribatge, la identificació dels pacients, sinó després amb el seguiment continuat. Ells són els primers que fan possible aquest primer pas. Després, ja una vegada ens arriben a la unitat, qui som a la unitat? Doncs ja ho dic, que és una unitat transversal entre Baix Penedès Tarragonès, entre Hospital del Vendrell i aquí Hospital de la Tecla, i hem consultat també a l'Hospital de Llevant, i els membres són la doctora Elsa Puiggrós, que és neuròloga, la Marta Muñoz, que és la neuropsicòloga de l'equip, el doctor Miquel Vicente, que està, i jo mateix, Alfonso Moral, som tot l'equip que formem a l'UMAC. Doncs moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquesta història de la unitat de malaltia d'Alzheimer, que tant de bo d'aquí un temps puguem tornar-vos a tenir aquí perquè ens expliqueu Tractament, vindrem amb el tractament. No, avanços, segur, això seria superinteressant per tota la col·legiació i per també la ciutadania en general. Doctor Alfons Bonal, neuròleg i cap de la unitat de malaltia d'Alzheimer de l'Hospital del Vendrell i de la xarxa de Santa Tecla, i també el neuròleg Miquel Vicente, moltíssimes gràcies. I a tots els que ens escolteu i ens veieu. Ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure.